Vaig llegir el poemari de Jaume Pérez Montaner La mirada ingènua, de l'any 1992. El color dels records. Camine entre els records i seleccione. Recordar és morir, aclaparat per la boira que creix enllà dels teus ulls. Un home vagareja per l'arena, ombra o fantasma, figures que s'acosten en silenci. Com és de trist el gest sense paraula. Blanc sobre blanc el cel, la mar i la muntanya. Recordar és morir i oblide amb insistència de sec. Per què us he de parlar si sou només fantasmes nodrits amb les despulles dels meus somnis? No diré els vostres noms que us donarien vida. Oblidaré només mentre la boira a poc desdibuixa les coses. Escolte el vent, la mar, el somriure dels nens entre les branques. Mareny de Barraquetes, abril de 1992. 14 variacions sobre un paisatge. Diminuta la llum dels ocells a trenc d'alba. De sobte, inunda el cos, tots els espais. Es reflecteix el blau en els teus ulls, renovada naixença de l'escuma en les roques. A trenc d'alba la vall és d'alabastre, or i maragda als ulls, paisatge a frec de llavis. Ha dibuixat el sol rectes ombres de pedra. Creua el cel un ocell d'ales enceses. Enlluernats pel blanc, tots els colors esclaten sota el sol redent de setembre. Sobre la terra, la calma més intensa rubrica a l'oronella un silenci finíssim. En les hores profundes el silenci es clivella. Han trencat els ocells les dents de l'ombra. I el blanc és la resposta tocat de mort, no res, buit, insondable en el misteri blau. Quina pluja d'estrelles i maragdes s'ofega el sol al cim de la serra pelada. Fragments de llum finíssima venen des de l'oblit i s'escampen joiosos en l'arena. Goig de l'arena bruna s'agombola el desig en la distància sota el pes del teu cos. Han callat els ocells. Silenci del migjorn, només ombres i sols petrificats. Petja d'un peu lleuger sobre l'arena groga. Tevi record d'una càlida absència. En la profunditat de la badia, el buit de les estrelles, l'ull vermell del mussol. L'Alfàs del Pi, racó de Sant Llorenç, 1990. Cançó. Quan em diràs adeu, recordaré camins entre maragdes i or i un llac d'aigües profundes on brollen les paraules. Perdut per viaranys em quedaré en la nit d'uns ulls miops i grisos, com un vol de gavines, llavis, cabells, somriures. I així el recordaré a l'alba el teu contorn i els meus ulls ofegats sota la pluja llarga. Així, així, així.
presència. Recull d'ales caigudes el pol·len dels teus ulls sobre les hores primes. Escoltes la remor del vent càlid d'estiu entre les teues venes. Ni espera, ni silenci, ni promeses, el núvol del somni que navega en el riu dels teus llavis, l'escuma del desig en la gola resseca, la flama dels teus dits en la pluja de bronze. L'aigua clara dels ulls fa inútil el missatge. Un ocell creua el cel com una ànima en pena. Guspires de silenci, àmfora solitària. El temps, com una roca, imposa la presència de records impossibles. Liverpool, març de 1991. Biografia. La mar o el Puig Campana. Carrers secs i polsosos de l'estiu, o terra endins, l'Aitana, la font de Partagat, el Molinell. S'escola a l'era a unir-se la memòria, el record que es capbussa als canalons, barranc del Cint, noms i llocs només per als meus ulls, el núvol que es dibuixa en el retall blavós de la Solana. Adolescent o infant ressonava el meu pas en els carrers de l'alba. La ciutat albirada al dematí, com foraster furtiu, la ciutat ofegada entre muntanyes obre els seus ponts com llargues mans, anuncien el temps de la monotonia. Carrer de Sant Llorenç, Sant Nicolau i Sant Nicolauet, el parterre, l'hora dels suïcides i els amants, s'aboca el viaducte al pou de boira del capvespre de plom. Viure o morir fou un miratge només en aquell temps. La poesia, la taula que ara toque, el got, la meua mà i la teua, i el record o els fragments del record. L'odi que dia a dia fa el seu niu i esclata amb un soroll de flors vermelles. L'eura que s'abraona al cos o és el desig que reviscola en els moderns museus de cendres. Tot és al capdavall només un prisma, un resum de memòries trencades o són, pot ser, les màscares que amaguen als meus ulls les infinites fronteres del silenci. Pot ser el verd de l'illa em seduí, la mar i la distància o les ciutats de noms polsos o els rius que serpentegen entre vel verd i l'arena. De tot això se'n diu necessitat, fugida, exili o desarrelament, perquè la vida ens força i ens emmotlla al seu antull. De tot això se'n diu enyorament, utopia, una terra que vols i que no és teua. Racó de Sant Llorenç, abril 1992.